El Club Tenis d'Aro ha estat l'escenari de la tercera edició del torneig Slam de pàdel que s'ha disputat del 24 al 30 de març, congregant més de 110 parelles d'arreu de Catalunya. Aquest esdeveniment, organitzat pel mateix club en col·laboració amb l'Ajuntament de Castell d'Aro, Platja d'Aro i S'Agaró i la Federació Catalana de Pàdel, ha comptat amb la presència de les millors figures del pàdel català, tant en categoria masculina com femenina. A més, el torneig ha repartit més de 5.500 euros en premis i nombrosos regals pels participants, tot oferint accés gratuït al públic, que ha pogut gaudir d'un espectacle esportiu de primer nivell. Sí, gràcies a Déu, durant aquesta setmana hem tingut l'inconvenient del Tramuntana, que ha sigut molt molest pels jugadors i jugadores, però se n'han sortit, i avui el temps ens acompanya, i sí, com bé deies, doncs avui a partir de les 10:30 comencem amb les finals absoluta femenina i tot seguit en acabar l'absoluta masculina. Com deia, és la quarta edició que organitzem aquí al club. A la província de Girona només s'organitzen 2 proves i bueno, és una prova d'un nivell molt respectable. Sí, efectivament, vull dir, aquests events el que permeten és posar el foco. En aquest cas nosaltres tenim unes instal·lacions magnífiques i bueno, la veritat és que ens permet, com el que deies, posar el foco i ser l'epicentre durant uns dies del pàdel català a Catalunya. En la categoria femenina, la parella formada per Ares Llobera i Maite Cano s'ha proclamat campiona en una final molt disputada contra Marina Vilariño i Mar Burjats. La intensitat ha estat present fins al final, resolent-se el duel en 2 sets amb un doble 7-6 decidit pel tie-break. Pel que fa a la final masculina, Albert Roglan i Jan Masferrer han dominat el primer set amb un contundent 6-1 davant Raúl Jerez i Romà Busquets. Tot i la reacció dels subcampions en el segon set, el partit ha acabat amb un 7-5 a favor de Roglan i Masferrer, que s'han coronat com a vencedors. Doncs, aquest torneig ha sigut una mica difícil per les condicions una mica meteorològiques, que ha fet molt vent i el primer dia també molta humitat, però esperem que avui la final es pugui jugar una mica més tranquil·la i més al nostre joc. Sí, espero que sigui una final xula de veure, no com els partits d'ahir, que la veritat que les condicions no van estar molt bé, i a veure si podem veure un partit xulo. La meva parella és Maite Cano, portem ja molts anys juntes i molta confiança també, així que ens coneixem molt bé. La meva companya és la Mar Burjats, veureu que és una jugadora molt bona, le pega des de la línia, i a veure si disfrutem d'ella també. Doncs és un club espectacular, molt xulo, on també podem disfrutar de tenis i la veritat que unes condicions molt xules aquí amb aquest club. El club espectacular, l'únic que clar que no ha pogut disfrutar d'un molt bon pàdel ahir, però molt bé i molt xulo. A la tercera categoria masculina, Biel Vilaseca i Àlex Acelga han aixecat el títol després d'imposar-se amb autoritat a Nin Doga i Gerard Cruz per 6-2 i 6-0. El torneig ha estat un èxit tant a nivell de participació com d'organització, consolidant-se com una cita imprescindible en el calendari del circuit absolut, ho dileguem. Amb aquesta tercera edició, el torneig Slam de pàdel reafirma el seu prestigi i es projecta com un referent en el panorama del pàdel català.